Sabies que al carrer de la Palla de Barcelona hi ha una fantàstica col·lecció d'art medieval? I gens coneguda. És la col·lecció de la família Casacuberta Marsans i la pots trobar a l'antic Hospital de Clergues de Sant Sever, un edifici del segle XV que s'ha rehabilitat fa ben pocs anys. A més de les diferents peces del gòtic hispànic o fins i tot d'aquesta meravellosa crucifixió del Greco, com us podeu imaginar, m'he fixat en el romànic. I sobretot en aquesta preciosa majestat catalana de procedència desconeguda amb detalls molt delicats en la decoració o en les restes de policromia. També m'ha cridat l'atenció aquest fantàstic bàcul daurat de Silos fet al segle XII. Mira quin caparró. Però el que més m'ha sorprès és això, una obra molt singular del pintor andalús Daniel Vázquez Díaz que fa una mena d'homenatge cubista a Zurbarán, el pintor del segle XVII, però, atenció, ens hi col·loca un imaginari fragment de pintura romànica inserit en els murs d'aquest monestir. Tot un efecte òptic de pintura dins de la pintura. Què us sembla? Salut i romànic!